Durant el 2015, el programa d'intervenció socioeducativa 6-7G va atendre més de 1.400 persones a Tortosa, principalment infants i adolescents i les seues famílies que van ser atesos per un centenar de voluntaris. Són les dades de la memòria d'aquest programa que inclou més d'una desena d'activitats assistencials dutes a terme per més d'una vintena d'entitats entre organismes públics, universitats i ONGs. Després de 4 anys implementant-lo, el programa s'ha consolidat a la ciutat. I va començar perquè les persones tècniques i entitats, tant de l'Ajuntament com de la Generalitat, del Departament d'Ensenyament en concret, com de diferents entitats de la ciutat, van entendre, o vam entendre, que no eren les famílies o els xiquets que no anaven a les activitats d'estiu que tenia el problema, sinó que era la ciutat qui tenia un problema. No podíem permetre ningú, ni les institucions, ni els tècnics, ni la ciutadania, que Tortosa esdevingués una ciutat exclusiva. I perquè fos inclusiva calia que tothom s'hi posés. El programa treballa en tres eixos: la família, l'escola i la igualtat d'oportunitats. A través de diferents activitats i tallers, la població objectiu participa amb la implicació de les entitats col·laboradores per aconseguir una major efectivitat. Alguns dels exemples són els menjadors infantils d'estiu, que van tindre un total de 147 beneficiaris, els campus i esplais d'estiu amb 170, o l'espai jove, en el qual hi van participar 149 xiquets.